que s'hagin fet mai en català. 4.200 definicions. Aquesta història començava per Sant Jordi, a Vila de Cavalls, al Vallès Occidental, i estem a punt d'acabar-la ara per Sant Joan. Ens queden les 3 últimes definicions, i tenim 2 equips. Jo vaig amb el Germán. Jo vaig portar la Dolors. Anem per la primera paraula que us diré. Ornament. Adorn. Són bons aquests parells. La 13 horitzontal. És d'una finor com la del setí. Satinada. Correcte, molt bé. Última definició. Com explica'ls què és? Un edifici de petites dimensions semblant a un quiosc. Everything that. Dos. Exercise. La cançó de l'estiu 2008 és aquesta cançó de la Casa Azul, aquest Vull saber-ho tot de tu. Resultats finals, un 36%, un 35% al Merci de la Dafi. Nens que se'n van de col·legis en aquest moment, que marxa l'autocar. Aquí marxen 2 autocars de la Fundació Pere Tarrés, amb nens de 6 a 16 anys. Van anar a la Pobla de Lillet, al Berguedà, a aprendre anglès. Com és que ha decidit apuntar el seu fill? Perquè aprengui l'anglès aquest estiu i l'acabé perfeccionant. Alguna paraula en anglès? Hello. I tu? Alguna paraula en anglès? Sí, ja que estem cantant avui cançons de l'estiu, acabam la connexió cantant els Pets i el... Bon dia? Vinga! Bon dia! Dilluns es va confirmar que el jugador de bàsquet Marc Gasol seguirà els passos del seu germà Pau i se'n va jugar a l'NBA. És un plaer que passi pel club Marc Gasol. I en la selecció, per exemple, tinc un rol diferent tinc al Girona, no? Puc jugar, doncs, un paper més secundari, un paper més important, i a mi jo faré el paper que em demanin allà, no? Si em diuen, doncs mira, Marc, has de fer això, jo ho faré perquè és la meva feina i prou. Perquè el somni Marc seria acabar jugant junts amb el Pau, el mateix equip? No. És més divertit un contra l'altre, més. Sí? Sí. El germà gran ja el petit sempre va fotre una mica de canya, no? Ara actua al Teatre Apolo de Barcelona fent un espectacle que es diu Solo Paspadilla. Avui doncs passa pel club Paspadilla! Fas el guió, la direcció, ho fas tot tu? No reparto dinero a nadie. Ah. No, ¿sabes qué pasa? Que al final te conoces eres tú misma y que yo sé cuál es el humor que a mí me gusta hacer y luego cuál es el humor que el público responde conmigo. Entonces nadie me entiende mejor que yo. Entonces ya de repente me pongo a escribir, me va saliendo el monólogo, luego lo pongo en práctica, ves que funciona y vas metiendo cositas y cuando te das cuenta tiene 1 hora y media de espectáculo.